Són infants molt valents. N'hi ha molt pocs que siguin capaços de fer el que fan ells. Acaba sent canalla diferent, més conscient de com va la vida, més enllà dels castells. Un infant que puja a castells viu tot un seguit d'emocions que al final el faran créixer com a persona. No és més valent el que no té por, el que és valent és el que fa allò que li fa por i és capaç de superar-ho. Els genera una adrenalina que d'altres activitats no els hi genera. Això els fa veure el món des d'una altra perspectiva. I que té un impacte molt gran en com aquestes persones seran d'adultes. Els hi suma la vida i els hi sumarà per sempre.